Per mi una cosa rara és una cosa que la gent no pot entendre i que per més que s'hi esforcin mai ho entendran. És el que haurien de fer tots els artistes i crec que és obligatori per tots els artistes fer una cosa que la gent no pugui entendre i això per mi és una cosa rara i nova.